Que és Albert Moncasí. Parlant de fitxatges, és que de moment no es pot fitxar, però en canvi el Top Secret ens has ensenyat la figura de Marko Todorović, que vam pensar que estava perdut encara per Montenegro, i a més has dit la paraula màgica, fitxatge. Doncs mira, el que podem dir és que el Marko Todorović, recordeu que fa més d'un mes que està a Montenegro, que és la seva ciutat natal, el seu país natal, em refereixo, està esperant el visat per poder venir aquí a jugar com a professional. Doncs finalment, aquesta setmana viatja ja cap a Badalona i, Toni, Marko Todorović podríem dir que és el primer fitxatge per reforçar la plantilla. Entrarà en la dinàmica del primer equip, serà un jugador més pel primer equip, recordem, per cobrir la baixa d'Enc Norel. Fins ara no havia pogut debutar a ACB perquè hi havia un excés de comunitaris, però el fet de lesionar-se Norel, Marko Todorović cobrirà la seva posició. Veiem que és un jugador de 2,5 m, amb bona mà exterior, que pot ajudar, polivalent, i també hem de dir que aquestes imatges, que són del Prat Joventut, que és on juga Marko Todorović els seus partits amb el vinculat, el Prat Joventut ha fet un fitxatge. Veurem si es posa en forma aquest jugador i també pot ajudar en algun moment al primer equip. Difícil, perquè no pot estar vinculat, però podria ajudar als entrenaments. Es tracta de César Sanmartín. Déu-n'hi-do. César Sanmartín, el jugador que s'havia retirat aquesta temporada, l'han convençut, jugarà els 3 pròxims mesos amb el Prat Joventut, amb el vinculat de la Penya, un jugador format a la Penya, que ha estat en molts clubs de l'ACB i que, evidentment, és una referència. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, aquest secret. T'agrada, aquest? Aquest ens ha sorprès, aquest. Proper partit, no comptarem ni Marko Todorović ni César Sanmartín, és Estudiantes de Madrid. Doncs l'Estudiantes que arriba de guanyar de 17 punts de diferència a l'equip revelació, al Valladolid. Per tant, l'Estudiantes molt en compte amb aquest equip que està aconseguint cada vegada més confiança. Una penya que ja va guanyar la pista d'Estudiantes en el partit de la primera volta, on corresponen aquestes jugades. I el Joventut que veurà com abans de la Copa del Rei pot assegurar matemàticament, que és l'objectiu inicial, la permanència. Si guanya la penya, ja matemàticament estarà assegurada la permanència. Jugades com aquestes vam veure en el partit d'anada, per tant, ens assegurarem entre dos clubs, la de Josep Franc, la penetració, els dos clubs de planter. Ara el Joventut està traient molts més que l'Estudiantes els últims temps, però està clar que serà un partit interessant. Tant per Pep Hernández, recordem que ve de l'Estudiantes, com Marc Blanc, el Quitus, que tornarà a Badalona. Aviam si el veiem jugar. A veure si el veiem jugar. I un altre, el que deies tu ara, Pepo Hernández, una altra vegada. Ja és la segona vegada que s'enfronta. Sí, el Pepo Hernández, recordem que ja va jugar contra el seu equip de tota la vida. Li van fer un homenatge en el partit. Mireu aquestes imatges de quan entrenava l'Estudiantes amb Carlos Jiménez i quan jugava contra el Joventut, amb Carles Marco, aquí veiem en la plantilla. Per tant, doncs un Pepo Hernández bastant canviat, que després de més de 25 anys en el club estudiantil, doncs tornarà a enfrontar-se al seu ex-club. Molt bé, doncs, Xavi. Bona nit, no? Bona nit, ens acomiadem. Tornem la setmana que ve, si et sembla. Aviam si el diumenge li toca l'Albert Ventura. Només queda l'Albert Ventura ja. Albert Ventura i Marc Blanc. Marc Blanc, aviam. Quitus, que estiguin tots dos a pista. Nosaltres deixem en Xavi aquí, però no deixem el Joventut, perquè tenim preparada, ara que parlàvem de Pepo Hernández, amb el seu retorn davant de l'Estudiantes, doncs vam de parlar amb els seus dos ajudants, amb Pep Clarós i amb Rafa Vecina. Home, la clau de moltes coses és l'equip en treball i el bon ambient. Evidentment, en l'equip tècnic és una suma de moltes coses, però fonamentalment és d'enteniment entre tots i de saber passar moments bons i dolents. I, bueno, sobretot quan les coses van bé és molt fàcil, però quan són més complicades, saber entendre'ns i explicar les coses en particular a cadascú està molt bé. En un grup les coses es fan bé i es fan malament en grup, en equip, en staff. No es personalitza ni s'ha d'apuntar, ni culpar, ni jutjar ningú quan les coses vagin bé i quan van malament. Guanyem tots, perdem tots. Una persona extrovertida, no? I crec que és una persona que dona un to d'alegria, de xispa, de competència, de rivalitat en les converses, que ell sempre està buscant una peça més on pots agafar-te, no? Llavors crec que són bastant interessants sentir, perquè parla molt, el que ell diu i com ho diu, crec que dona molta vida a l'estar. Com a
general el trobo una persona normal, correcta, que és el més important. No, no és una persona que va en segones darrer. Crec que és meticulós, es fixa molt amb les coses, amb els detalls, i és profund. I a part doncs, parlant de bàsquet, també té un coneixement del bàsquet que jo no en tinc, i d'això ho aprenem tots, que és el coneixement de bàsquet de que no és d'aquest país. A nivell ACB, bueno, evidentment, són dos anys o tres els que porten aquí, però coneix bàsquet venezolà, bàsquet arreu del món, no? Holandès, de tot. Vull dir, té una vida molt soferta en aquest sentit. I llavors això és molt important perquè és una altra manera de veure el bàsquet també, no, no només el d'aquí. I llavors crec que això és bo perquè ens complimentem tots. No discuteix massa, per això és bo. Ara que quan discuteix es posa una mica capgros, però bueno, no passa res. Això és una qüestió de tots. Ja veus com parla ell. Ella és una persona a nivell cultural i intel·lectual alt. Aleshores està preparada. Crec que ell veu, escolta. A part, la gent, tothom sap que ell conversa bé, no? I que és un gran comunicador. Jo crec que sobretot dos de les virtuts que ell té és que sap escoltar molt bé. També és minuciós. Crec que té una capacitat per abstreure's de lo que no li aporta o de lo que li molesta, i es centra i focalitza molt en lo que ell realment busca, no? No perd molt el temps, va molt directe a lo que ell vol. Això com a persona, no? Però evidentment també ha extrapolat al bàsquet. Crec que té una formació a part de nivell de Madrid o de col·legial, Magariños, el que sigui, també una mica americana, a nivell universitari. De vegades veig exercicis, veig la manera de plantejar, de parlar-li als jugadors. Ell s'ha alimentat bastant també del bàsquet universitari americà i li veig coses d'això, no? Crec que després, això, ell sap, crec que ell, mentre estem guanyant, és un grandíssim entrenador perquè gestiona molt bé la, el que és tot al voltant de l'equip, la normalitat que ell, porta, la gestiona molt bé, fa que la gent estigui còmoda i fa que tu et sentis, diguéssim, partícip també, no? Després, quan s'està perdent, que normalment és on els entrenadors entrem amb obsessions, crec que ell ho veu com a normalitat, és part del joc, pots guanyar, pots perdre, i mira tot des d'un punt de vista general, que bé, a mi, per exemple, això m'aporta molta... a vegades fas un comentari i la seva resposta, primer dius, home, com em pot respondre això? I després penses bé, bueno, és que quina resposta més et pot donar, no? Crec que ell té 450 partits. Això són 450 dies de la teva vida dirigint. Ara compta avui 450 veïes, i això són els partits que ell ha estat dirigint. O sigui que moltes coses, quan tu vas, ell ja hi ha passat moltes vegades, i quan tu et preocupa una cosa, potser ell, amb una frase irònica o amb una expressió senzilla, que primer igual no li dones molta volta, al final és on anem a parar, no? Doncs crec que és això, és una persona molt completa. És el que ha dit ell, és una persona bastant normal, amb totes les rareses que pot tenir tu o ell o el que sigui, o sigui, amb això són tots pràcticament igual. El que passa que veu el bàsquet d'una manera desenfadada, això és important també com a persona, perquè si no tot el dia estaries pensant en el bàsquet. Hi ha moments pel bàsquet, hi ha moments per parlar d'unes altres històries, i sempre té moments per la ironia. Sobretot és una persona molt irònica, que això, si no saps com és i no l'agafes, pots tenir serios problemes, no? Perquè sembla que està parlant en sèrio. En general, per mi ha sigut un bon entrenador, és un bon amic, i és, bueno, no ho sé, depèn de veure com acabem aquest any, no? Però en general, vull dir, no sé, jo com a amic i com a entrenador no puc parlar mai parlaré malament d'ell. Vull dir, ell ha sigut també, a més, per mi, un mestre en moltes coses, i bueno, i a més, además, és el culpable, juntament amb el Carlos Jiménez, de que jo sigui entrenador. No, lo del xulo madrileño no, el que sí que és una persona que et llença paraules, a veure si les agafes. Llavors, això sí que pot ser que té una actitud una mica, perquè a més és una persona molt culta i molt intel·ligenta, no? Llavors, li agrada jugar amb això, i llavors aquesta actitud pot semblar en un moment determinat una mica en aquest sentit, però ja et dic, no, és un joc, sempre està jugant, no? És important. Intenta enganyar-te, intenta que l'enganyis tu, i està pràcticament quasi tot el dia jugant amb això.
Magnífic per conèixer l'estaf tècnic del Joventut. Nosaltres ara fem una parada, ràpidament ens n'anem al poliesportiu on ens esperen els Dracs i Ping Pong.